l'administració pública. Des de 2:15 del matí fins a les 2 del migdia, la Sala 2 de l'Atlàntida de Vic ha acollit intervencions institucionals, ponències, taules rodones i propostes artístiques per celebrar el 20è aniversari d'Osona Acció Social i el 25è del CEAIA. Aquesta jornada ha servit per donar reconeixement a les entitats, que ja porten més de 2 dècades oferint atenció, acompanyament i protecció a persones del territori. És vital. Al final jo crec que ha anat sortint molt la idea de la xarxa, no? Del treball en xarxa, del treball, no? La teranyina, la tela d'aranya, no? De que vas com teixint diferents sectors, no? Que anem treballant de forma comuna per poder complir o donar cobertura a les necessitats de la comarca, del territori, que en són moltes, cada cop més complexes. Llavors creiem que és molt i molt important l'existència d'aquests anys com el nostre. Durant l'acte també s'ha fet un homenatge institucional a les persones que han contribuït al creixement i la consolidació d'Osona Acció Social, un ens que durant aquests anys ha aconseguit consolidar una xarxa de serveis i que es mostra satisfet de la feina feta fins ara. Creiem que en aquest temps hem fet un canvi espectacular en el sentit de que hem agafat molt pes en la comarca, no? Perquè al final vam començar com un ens instrumental purament gestor i al final el que hem aconseguit és aglutinar les diferents realitats dels diferents municipis, hem aconseguit coordinar-nos amb les àrees bàsiques del territori, com és Consell Comarcal, com és l'Ajuntament de Vic, com és l'Ajuntament de Manlleu i la Mancomunitat La Plana, i per tant, d'alguna forma, els petits municipis, juntament amb aquestes àrees bàsiques, hem aconseguit poder treballar conjuntament i això ens dona molta fortalesa. Ara volen seguir creixent. Per molts anys més, jo ja he dit, pels reptes dels propers 20 anys, per tant, com a mínim, no? I tots els que vinguin, anar-nos consolidant i anar millorant sempre, que sempre es pot. Actualment l'organització compta amb més de 70 professionals i atenen milers de persones cada any a través de diferents programes i serveis, essent així un dels principals agents d'acció social a la comarca.